La Unió de Botiguers i Comerciants de Puig, juntament amb la Biblioteca i l'Ajuntament, han endegat una nova campanya de dinamització del comerç al voltant de la Diada de Sant Jordi. Des del dia 19 fins al 30 d'abril, els comerços associats trobareu un joc i podreu participar en dos sortejos amb diversos regals. L'Eva Gorgs de la UBIC, la Caral Ambrós de la Biblioteca i la regidora Rosa Garcia ens ho expliquen. Avui estem aquí una mica per presentar doncs, que aquest any ens hem agrupat el que és l'Ajuntament, la UBIC i la Biblioteca per presentar la campanya de Sant Jordi. La veritat és que ens fa molta il·lusió perquè és el primer any que ens ajuntem tots tres per preparar això i bueno, és una bona... ens dona molt bones sensacions, no? Perquè al final doncs, ens n'adonem que tots tenim doncs, moltes ganes, no?, de fer coses i de treballar junts i tal, no? I després, doncs, bueno, us explico sí que és una mica jo les tres accions que tenim pensades. I bueno, la primera seria que doncs, tota la gent que vingui als comerços, que estaran apuntats per formar part del joc que preparem, doncs tota la gent que vingui en aquests comerços i facin compres, doncs se'ls entregarà un punt de llibre que hem fet de la Puig i el Reig, i després doncs se'ls entregarà també una butlleta que l'hauran d'omplir, i amb aquesta butlleta doncs, entraran en un sorteig que entregarem doncs 8 llibres. Després doncs, amb aquest sorteig poden guanyar 8 llibres que els han cedit, diríem, les dues llibreries del poble, que també han participat amb nosaltres per aquesta campanya de Sant Jordi. I després l'altra part, que també potser és la part més divertida, on involucrem a les escoles i una mica més tota la part del poble, inclús tota la gent que en tingui ganes de participar-hi, seria doncs, el joc, que ens ho explicarà ara la Caral de la Biblioteca, que és la que ens ha ajudat a muntar una mica tot aquest joc. Doncs jo us presento el joc dels contes desaparellats. El joc consisteix que durant aquests dies i fins al 30 d'abril 48 establiments participants tindran un cartell visible a l'aparador de tot de contes. El joc es diu Els contes desaparellats i hem de buscar la parella, per exemple, de la Caputxeta, que és el llop, i altres parelles de contes populars. Llavors hi haurà unes butlletes que es distribuiran a les escoles i també als comerços participants, i s'ha d'anar buscant les parelles dels contes. I una vegada omplert tota les butlletes, es pot dipositar a la biblioteca, hi ha 24 parelles de contes populars, i al final de la campanya, al final del joc, es farà un sorteig de dos vals de 50 euros per gastar també a les botigues del poble. Llavors és això, tothom, grans i petits, pot anar a buscar aquestes butlletes i buscar les parelles, que estaran ben visibles als aparadors participants. Continuant amb el que deia la Caral, doncs, sí que demanem als establiments doncs, que guarneixin ara per Sant Jordi doncs, els seus aparadors i puguin posar doncs, visiblement els cartells aquests dels contes, i queden uns aparadors doncs, xulos. Els que vulguin també des de la biblioteca també els hi poden portar llibres doncs, perquè puguin guarnir els seus aparadors, i des de l'Ajuntament doncs, molt contents doncs, de continuar treballant amb aquesta feina que anem fent amb l'UBIC i ara amb la biblioteca. Doncs, la veritat és que és molt positiu i és molt satisfactori doncs, poder treballar conjuntament, no? I conjuntament doncs, des d'entitats, associacions, serveis que tenim al municipi com la biblioteca, i que arriba molt, a part del comerç, que ja sabem el que implica, doncs, que també puguis tenir vinculacions doncs, a que és cultural i amb les escoles. També portarem butlletes a la gent gran. El dinamitzador de gent gran doncs, també farà arribar aquestes butlletes doncs, perquè és un joc i és una campanya que està oberta a tothom. Sí que és veritat doncs, que ho portem a les escoles i perquè sabem que és una manera doncs, que arriba molt directa a les famílies, i el que volem en si és que la gent corri per Porrets, coneixin les botigues i voltin, i és el que tenim ganes, no? Durant aquests dies doncs, veure el moviment pels nostres carrers de Porrets.
Doncs res, només dir-vos això, que esperem que us agradi molt la campanya que us hem preparat pel poble, que sortiu al carrer, que visiteu les botigues, que els aparadors estaran guarnits amb el joc, que la canalla disfrutin i que ens moguem pel poble, que hi hagi ambient pel poble i que tenim uns quants dies, no?, perquè pues, gaudiu dels nostres comerços, gaudiu de la nostra biblioteca, que no ens podem queixar, que tenim una biblioteca excepcional i això, no?, doncs que aprofitem una festa així per disfrutar del poble que tenim i d'això, pues, no? Una mica la comunió que hi ha entre tots i les ganes de fer coses. No? Que ara ens fa falta això, que la gent sortiu al carrer i tingueu ganes de participar amb tot aquest tinglado que hem preparat per vosaltres.